Hola, benvinguts a Xuxines Català Fàcil. Soc la Glòria, ja em coneixeu, i avui us vull presentar, us vull mostrar, us vull ensenyar com ens saludem en català i com ens acomiadem en català. Com ens saludem? Doncs molt fàcil, podem dir hola, també podem dir ei, també podem dir bon dia, quan és de dia, bona tarda, quan és la tarda, i bona nit, quan és la nit. I per acomiadar-nos, que acomiadar-nos vol dir dir adeu, podem dir adeu, adeu, adeu-siau, a reveure, i també podem dir que vagi bé. Doncs això, aquest és aquest vídeo, espero que l'aprofiteu també, que aprengueu aquestes maneres de saludar i d'acomiadar en català. I res, espero que us hagi contribuït i ja sabeu, si li podeu donar un like, estupendo. I recordeu que en el compte d'Instagram doncs tinc la part escrita de tot el que a YouTube penjo de manera oral. Gràcies, una abraçada, que vagi bé, adeu!